Del 5 d'abril a l'1 de maig torna el Vívid, el Festival de l'Enoturisme de la Costa Brava. L'impulsa el Patronat de Turisme Costa Brava Girona amb la complicitat dels cellers de la DEO Empordà. Cada any mouen unes 2.000 persones que participen en una 60ena d'activitats. Segons un informe publicat pel Wine Travel Observer, l'Empordà és el territori català amb un major percentatge de cellers que són visitables. I per tant, això és gràcies a tots aquests cellers amb els quals tenim el goig de treballar i que la gran majoria es troben adherits en aquesta ruta del vi de la DEO Empordà. Òbviament, nosaltres entenem que el Vívid esdevé una celebració entorn del vi i un aparador de les millors propostes enoturístiques de la Costa Brava, i així ho hem mantingut en aquests darrers anys, on hem intentat primar la qualitat per sobre de la quantitat. Realment una destinació turística, igual que un celler o que un vi, és sobretot història, és paisatge i és ànima, i tot això ho hem de poder mostrar i explicar. El Vívid començarà a Capmany amb el tast 10 dones 10, conduït per Globs d'Història. El festival s'inaugura a Capmany amb el tast de 10 dones 10, que permetrà conèixer en profunditat una desena de vins elaborats per dones vinculades a aquest sector, entre els quals hi ha viticultores, enòlogues i també sommeliers. Una altra de les propostes d'aquest àmbit tindrà lloc a l'Auditori dels Caputxins de Figueres, amb un concert de la cantant Sara Roy, maridat amb vins elaborats per dones de l'Empordà. Les activitats s'agrupen en 8 categories, la ja anomenada Dones del Vi i tastos singulars, maridatges per perdre els sentits, esmorzars de forquilla entre vinyes, experiències billennials, rutes de vi i natura, melodies del vi i activitats familiars. Les entrades ja estan a la venda a vivid.costabrava.org. Una de les més elevades